El soldadet de plom. Hi havia una vegada 25 soldats de plom. Tots ells eren germans i havien estat fosos amb una cullera gran de plom. Els soldadets portaven un meravellós uniforme de color blau i vermell al cap, ben recte, i un fusell a l'espatlla. Tot i que els 25 soldats eren iguals, n'hi havia un que era una mica diferent, només tenia una cama. Aquest últim soldadet l'havien fos l'últim i ja no quedava plom suficient. Tenia una cama, però es mantenia tan recta com els seus germans. D'aquest soldadet, precisament, va la història d'avui. A mig de l'habitació, el que més destacava era que a la porta del castell es trobava una dama feta de paper. La dama tenia els braços en l'aire. Era una magnífica ballarina que tenia una cama aixecada. Amb aquesta forma, quan el soldadet de plom la va veure, va creure que, com ell, la dama només tenia una cama. «Aquesta dama ha de ser la meva dona», va pensar. «Però ella viu en un castell i jo en aquesta caixa al costat dels meus germans. No crec que s'interessi per mi, però l'he de conèixer». Quan va caure la nit, tots els habitants de la casa van anar a dormir i els altres soldats de plom van tornar a la caixa. Era el moment on les joguines es posaven a jugar. Els únics que no es movien d'on estaven eren el soldadet i la ballarina. A l'arribar a la mitjanit, zas, es va obrir la tapa d'una caixa de tabac. A la tabaquera no hi havia tabac, només un petit fullet negre. Al matí següent, els nens van anar a l'habitació i van jugar amb el soldadet de plom a la finestra. No se sap si pel fullet o pel corrent d'aire, la finestra es va obrir de cop i el soldadet va caure al carrer des d'un tercer pis. Més tard va començar a ploure. Quan va parar de ploure, uns brètols van passar. «Mira, un soldadet de plom! Anem a passejar-lo en vaixell». Amb un diari van fer un vaixell de paper i el van ficar dins. El vaixell de paper semblava molt resistent. «On sóc?», es preguntava el soldadet. «Si almenys estigués aquí amb la meva dama, no em faria res estar a les fosques. Segur que tot això és culpa del fullet». El corrent era cada vegada més fort i el soldadet podia veure la llum del sol al final del túnel de la claveguera. El vaixell va sortir disparat de la claveguera i el soldat de plom es va mantenir ferm. El vaixell va donar 4 voltes sobre si mateix. El naufragi era imminent. Finalment el vaixell es va desfer i el soldat de plom es va enfonsar a poc. Quan estava a punt de morir ofegat, un gran peix se'l va menjar. Quina foscor allà dins! Era encara pitjor que la claveguera i a més estava molt apretat. Més tard, el soldadet va notar com el peix es movia estranyament fins que es va quedar immòbil. Un pescador l'havia pescat i l'havia transportat al mercat. Del mercat va ser venut i traslladat fins a la cuina de la casa on havia viscut sempre. El soldadet tornava a estar a la mateixa habitació amb els mateixos nens i les mateixes joguines. De cop i volta, un nen va agafar el petit i immòbil soldat i, sense cap motiu, el va tirar a l'estufa. Sentia que s'estava fonent, però el soldadet seguia ferm, sempre amb el fusell a l'espatlla. Tot d'una, es va obrir una finestra i el corrent d'aire es va endur a la ballarina. La ballarina va volar gràcilment cap a l'estufa, al costat del soldat de plom. El soldat de plom es va convertir en una bola i al matí següent, quan la mare va treure les cendres de l'estufa, es va trobar un petit cor de plom. De la ballarina només quedava el lluentor, negre com el carbó, que s'havia quedat fos, enganxat al cor de plom del soldadet. Subscriu-te al canal de YouTube i no et perdis cap conte.